institucions des de la política. El Parlament ha constituït 3 comissions. La primera de Territori, donant la presidència a Ciutadans, la vicepresidència al Partit Socialista i la secretaria a Junts per Catalunya. La segona comissió és la d'Empresa i Coneixement, presidida per Junts per Catalunya amb la vicepresidència dels Comuns i la secretaria per Esquerra Republicana. La darrera comissió, de Polítiques de Joventut, la presideix el grup republicà. La vicepresidència recau en Ciutadans i la secretaria en el Partit Socialista. Els partits han debatut gairebé 1 hora i 2 quarts i han presentat diverses propostes polítiques. En el cas de la Comissió de Territori, a més, han plantejat el projecte de llei.